tots a aquesta nova edició dels Premis Catalunya d'Ecodisseny 2019. Però jo crec que tots ens podem considerar, tots us podeu considerar guanyadors en aquest repte tan imponent que tenim d'afavorir l'economia circular com una de les grans potes de fer front a aquesta emergència climàtica que estem vivint des de ja fa uns quants anys i que des del govern, però amb la participació de tothom, d'ajuntaments, d'institucions, però també d'associacions empresarials i també a nivell individual, ens hem decidit a afrontar. Afrontar per, en definitiva, doncs permetre que hi hagi vida en el planeta i en el futur, perquè altrament, si no ho afrontem, doncs el medi natural, la biodiversitat i, en definitiva, la vida estarà en perill. I, per tant, un acte molt i molt càlid. Un acte molt càlid en el que no he pogut jo, personalment, deixar de pensar en Josep Rull, que és el conseller legítim de Territori i Sostenibilitat i que el 19 d'octubre del 2017 va presidir aquesta entrega de premis. Són uns premis bianuals, heu vist a la foto del 2017 com apareixia en Josep Rull. El Josep, al marge de gestionar bé el dia a dia i de pensar en aquesta agenda modernitzadora, mai va renunciar a res. Mai va renunciar a tenir el millor país possible i ho va fer intentant preguntar-ho directament a la seva gent. I per aquella manera de fer, per aquella manera de ser, per aquella manera de gestionar, avui no el podem tenir aquí entre nosaltres i de dir que el trobem a faltar. Per tant, moltes, moltíssimes gràcies pel vostre esforç, moltes, moltíssimes gràcies als mencionats, als premiats. Pensem que tot això ho fem per nosaltres, efectivament, però sobretot ho fem pels nostres fills i les nostres filles.